La transició energètica implicarà anar abandonant progressivament els combustibles fòssils i substituir-los per energia elèctrica generada a partir de recursos renovables com el sol o el vent. En el model actual, les centrals de generació d'electricitat ocupen aproximadament el 0,05% de la superfície de Catalunya. Aquest valor correspon sobretot a la superfície que ocupen els pantans per produir energia hidroelèctrica, ja que altres centrals, com les tèrmiques i les nuclears, ocupen un espai molt més reduït. Quan passem a produir gairebé tota l'electricitat amb energia solar i eòlica, qualsevol espai on hi hagi sol o vent esdevé un possible punt de producció, i passem a parlar de models distribuïts. La superfície del territori destinada a produir energia podria arribar a multiplicar-se per 100, representant el 5% del total. Això canviarà les regles del joc completament i obrirà la porta a un nou paradigma sobre el paper que juguen els ciutadans en el sistema. Una part important de la generació d'energia la tindrem potser al mateix municipi o a la comarca on vivim. És possible fins i tot que els nostres veïns o nosaltres mateixos siguem productors. De fet, a dia d'avui, qualsevol qui tingui plaques solars al terrat de casa seva i cedeixi els seus excedents a la companyia elèctrica ja està actuant com a productor. Amb el temps, segurament deixarem de veure l'energia com un servei extern que contractem i paguem, i molts de nosaltres participarem activament del sistema, bé com a productors o com a membres d'una comunitat energètica. Això ha de permetre augmentar el nivell de coneixement i d'implicació de la ciutadania vers el model energètic. Caldrà estar ben atent a totes les oportunitats de negoci, a nivell de participació social o a nivell d'iniciatives legislatives que aniran sorgint per no perdre aquest tren. Recorda, la informació ens farà sostenibles. Informa't i actua.